La fisioteràpia en sòl pèlvic és aquella branca de la fisioteràpia que s'encarrega de prevenir, millorar i tractar totes les disfuncions del sòl pèlvic en qualsevol etapa de la vida i tant en nens, en dones com en homes. I us preguntareu, què és el sòl pèlvic? Doncs el sòl pèlvic és tot el conjunt d'estructures, lligaments i musculatura que sosté tot el que és la pelvis i la part inferior de l'abdomen. I que a més està íntimament lligat amb el que es coneix com a core, és a dir, la musculatura abdominal, la musculatura lumbar i la musculatura glútea. Dins la fisioteràpia en sòl pèlvic hi tenim com dues grans branques, la fisioteràpia obstètrica i la fisioteràpia uroginecològica, que van una mica per separat però al final estan molt íntimament lligades. I us vaig explicar què és cada una. La fisioteràpia obstètrica és la que actua durant l'embaràs, és a dir, la que acompanya a la dona o a la persona gestant durant tot el període obstètric. I quin és el període obstètric? Doncs el període obstètric és els 6 mesos preembaràs, tot l'embaràs i a més tot el que és el postpart. L'objectiu principal d'aquesta branca de fisioteràpia és el d'acompanyar aquesta persona per permetre que visqui l'embaràs de la millor manera i de la manera més intensa possible. Com ho fem això? Doncs acompanyant a reconèixer el seu cos, que exerciti el seu sòl pèlvic perquè estigui fort i pugui treballar correctament. I a més donant tota la informació que sigui possible per tal que arribi al dia del part de manera segura i en les millors condicions i pugui recuperar-se a nivell de postpart el més aviat possible. Llavors tenim l'altra branca, que és la fisioteràpia uroginecològica, que s'encarrega de totes les altres disfuncions que puguin aparèixer en el sòl pèlvic, de manera que les puguem prevenir o les puguem tractar. I aquestes patologies o disfuncions quines poden ser? Doncs poden ser com per exemple el dolor pèlvic o el dolor perineal, la dismenorrea, que és el que coneixem més com a dolor menstrual. Podem trobar altres disfuncions com per exemple incontinència urinària, incontinència fecal o incontinència de gasos, o bé al contrari, l'estrenyiment, que ja és més conegut. A més, podem trobar tot el que és cirurgies abdominals, prolapses d'òrgans pèlvics o aquella sensació de pes que hi ha a nivell de perinè, i a més totes les disfuncions o dolor a nivell sexual, com per exemple l'anorgàsmia, el vaginisme o les disfuncions erèctils.